Alternativa musical, diguéssim que és un bloc de música que busca no caure en la rutina de les ràdios que parlen sempre de les mateixos estils musicals, música comercial, mainstream, sí que ho toquem, però des del nostre punt de vista, sense tenir en compte els èxits, les vendes, o sigui, el que ens agrada sense cap filtre, bàsicament seria. Són grups, normalment, pop-rock, indie, així és més alternatiu, tot i que també toquem rock, toquem metal, toquem jazz, toquem blues, toquem molt d'estils, però que el principal sol ser indie o rock alternatiu. Bàsicament el que tenim al bloc són gustos de tipus de música, però com ha dit el meu company, rock alternatiu i indie és el que més escolta. Jo tiro més cap al rock i al metal, però bueno, també escolto altres tipus de música. El que fem no és dir-te què has d'escoltar, sinó ensenyar-te el que hi ha musicalment i donar-ho la nostra opinió sobre aquella música, aquell disc, aquell concert, i tu ja veuràs el que fas amb allò. No intentem... Has d'escoltar això, perquè això és el que mola. Això ho decideix. Sí, al principi parlàvem molt de grups i els presentàvem i explicàvem el que ens agradava d'aquest grup, però vam veure que això era una cosa com una mica repetitiva, sempre parlar d'això, i vam començar a fer crítiques de discos. També tenim entrevistes, hem aconseguit entrevistes a grups importants, hem entrevistat grups catalans com La Iaia, altres grups més importants, com De La Fe, Les Flores Azules, i després d'altres seccions que tenim, una de molt clàssica és la Setmana Lírica, que si agafem cada dia de la setmana publiquem una cançó amb la seva lletra i l'analitzem. I bueno, també l'anem classificant per temàtiques, per cançons reivindicatives, cançons... bueno, videoclips també agafem. Doncs el futur del blog, pensem en continuar com fins ara i tirar cap endavant i aconseguir més qualitat en quant a entrevistes i crítiques i cròniques, perquè nosaltres també estem aprenent això, que hem de començar fa 3 anys. No ens dediquem a això professionalment, és un hobby, tot i que, bueno, potser algun dia, qui sap, no? Si ens professionalitzem, però vaja, bàsicament és això. I a part, intentem fer una expansió i obrir un blog temàtica cine i tele. Estem començant el projecte i serà com un blog germà de l'alternativa i veurem aviam com funciona, i bàsicament és això.